L'Organització Mundial de la Salut ha declarat com a epidèmia el coronavirus. Aquesta crisi, que ha causat temor entre la població, va creixent per moments. El president de la Generalitat ha confirmat 92 casos del virus a la Comunitat Valenciana. 22 d'ells es troben hospitalitzats, 40 estan a casa i la resta són persones majors ateses a hores d'ara a les residències. Però què és veritat i què és mentida d'aquest virus? Efectivament, el tema del coronavirus s'ha convertit ara en el, no en el més important, pràcticament en l'únic problema del nostre país. La millor solució sempre en aquests casos, en el coronavirus i en tots que puguen aparèixer en un futur similar a aquest, és seguir al peu de la lletra les instruccions que donen les autoritats sanitàries. Quan l'autoritat sanitària determina una mesura, no és algo aleatori o una impressió d'un dia, és algo molt profundament reflexionat. Per tant, el que es pot dir a la població és: no feu cas de ningú, només que de les autoritats sanitàries. Són els que saben, són els que tenen els mitjos per saber, els que es dediquen a saber, els que es dediquen dia i nit a saber, i per tant és únics que poden aplegar a una conclusió raonable. Hasta la fecha d'avui, el que sabem és que el contagio és per via aèria. No existeix altra forma de contagio, per lo que sabem a fecha d'avui. Per tant, el que hi ha que evitar és el contacte en l'àrea d'influència d'una persona. S'estableix aproximadament 2 metres de diferència. Tot el que pugui eixir per la meva boca de forma microscòpica o de la teua no aplega més allà de 2 metres, per molt gran i per molt dolent que siga el virus al que ens enfrontem. No és un virus especialment agressiu, no és un virus com altres que n'hi ha lamentablement en el món. Fernando ens ha fet saber en què consisteix la prova que realitza i, en cas de donar positiu, quina cura té aquest virus. El virus, la persona que té el virus no té ninguna marca que diga: esta persona porta el virus. La marca apareix quan apareixen els primers símptomes. Quasi tots els virus, i este entre ells, tenen el que es denomina un període de latència, des de que la persona entra en contacte amb ell i es contamina, hasta que dona símptomes, sempre solen passar uns dies. I en funció del virus que siga, durant aquests dies en què el malalt no sap que té el virus, pot ser contagiós o no. En aquest cas es calcula que el període està alrededor de 14 dies, d'ahir el que es determina com a quarantena. Eixe possible malalt durant aquests 14 dies no contaminarà altres, perquè fins a 14 dies no sabrem si està malalt o no. La prova és una prova molt senzilla. Consisteix en agarrar una mostra de les fosses nasals del supost malalt, i aquesta mostra és analitzada en els laboratoris en una tàctica, en uns reactius especials que detecten la presència o l'ausència de virus. Tots els virus es traten igual. Lo del paracetamol, per supost. Altres persones, aspirina, si és possible que la prenguin, per supost. Algun altre tipus d'antiinflamatori, el famós ibuprofeno, també per supost. Què es pretén? Llevar el símptoma més important del virus, que és la calentura i el malestar general. És important seguir les indicacions de les administracions sanitàries i ser responsable. Qualsevol símptoma relacionat amb el virus s'ha de cridar al 900 300 555.